A Catalunya trobem una gran diversitat d'espais naturals definits per les seves característiques geomorfològiques, paisatgístiques i per la seva riquesa en diversitat biològica. Aquest conjunt d'espais representen els nostres valors i recursos naturals i formen el patrimoni natural de Catalunya. Les característiques orogràfiques, climatològiques i històriques a Catalunya configuren una gran diversitat d'ecosistemes diferents. S'entén per ecosistema el conjunt de relacions entre els éssers vius i elements físics que comparteixen un determinat espai. Segons la seva fisionomia i ecologia, podem diferenciar entre marins i terrestres.